El Pòrtica de la Casa de la Cultura d'Alzira acollí la inauguració de l'exposició del Ninot de les Falles 2019, un acte en el qual varen estar presents les falleres majors d'Alzira i les seues corts d'honor, membres de la Junta Local Fallera i representants de la Corporació Municipal. L'acte també va servir per a donar a conèixer el veredicte del jurat, el qual va puntuar el dia anterior. Amb un pati de gom a gom, amb fallers i falleres, veïns i veïnes es varen anar donant els resultats després dels protocols parlaments. Començant pels infantils, en la secció quarta, Hernán Cortés se va endur el títol. La secció tercera va ser per a Sant Andreu. En la secció segona, el millor ninot se l'endugué la Gallera. I en la secció primera, Plaça Germanies. Pel que fa a la secció especial, en la categoria infantil, Camí Nou es va alçar en el guardó. Pel que fa al monument gran, en la secció quarta, Sant Roc. La secció tercera per a la Sagrada Família. En secció segona per a Plaça Germanies, Plaça Alacant, la primera secció. I en secció especial, la Falla al Mercat. De tots ells eixiran els dos ninots indultats de les falles 2019. També existeix el vot popular, en el qual les persones podran votar en els pròxims dies pels seus ninots preferits.